entre Ciudadanos i el PSC, cosa que fa un temps era impensable, doncs ha sigut, diguem-ne, l'escletxa d'entrada i fins i tot el que... normalitzar-los. Per normalitzar-lo. Però Javier, per exemple, el senyor Montilla, que el tenim allí al Senat, no li ha explicat que Ciudadanos es van fer uns homes criticant el PSC i criticant les polítiques del PSC a favor de la immersió lingüística? No els hi han explicat això? No, ni tampoc se'n recorden que el mateix Iceta va dir com poden pactar amb aquests que són anticatalanistes, i fa pocs mesos, això. Bueno, després, per intentar investir el Pedro Sánchez, aquí van anar a buscar va ser a Ciudadanos. Ho dic perquè el relat entre el que es fa, el que diuen en campanya i després el que acaben fent, és molt Vaja, vergonyós. Ros, cavall de Troia, de cavall de Troia d'aquells que van néixer per dinamitar el pacte de les classes populars catalanes, que és l'immersió lingüística. Resulta que... Els que Ciudadanos, jo recordo que a un ple van arribar a qualificar el tripartit d'esquerres de govern social-nacionalista, per no dir nacional-socialista, social-nacionalista. És a dir, sempre treien el tema de la llengua, no tenien altra obsessió que aquesta, dient que a Catalunya es perseguia el castellà i els castellanoparlants, i que ho fan els socialistes, i ara hi pacten. Això sí que no s'entén, Joan, això sí que és... Ja es va dir al començament, quan feien l'acord, que podia ser un laboratori del que després podria passar a l'Estat. Ja ho hem vist aquests dies allà. L'acord aquest normalitzat també entre PSC i Ciutadans. I el pacte de codificar